Bueno, doncs, hola a tots, benvinguts al 5è podcast de Bitcoin Kilòmetre Zero. Bitcoin Kilòmetre Zero o Bitcoin Kilòmetre... Bueno, amb baixada bastant bèstia avui, no? Bitcoin quilòmetre menys 10. Menys 10 què? Ja, fa massa. Menys 10K. Menys 38% de l'all-time high. Vull dir, El day hike en... Com fa? Dos setmanes? 3 setmanes? Sí, del day hike? 3, sí. 3 setmanes del day hike i ens rebenta ara, primera setmana de desembre. ningú Sonaven uns s'esperava. 98 a finals de novembre, era? D'aquell puto crack que ja està, vull dir, no ve del futur. O sigui, Ningú s'esperava, Ningú, Però Jo crec que és això el que ha provocat que el aquesta pànic de que baixada. baixi. Jo ho vaig bé, perquè hi havia molt hype, Sí, Molt hype, moltes expectatives, tothom a 100k al desembre, o 100k al gener... Sí, pum, la gent s'ha menjat i aquesta correcció netejarà el mercat. Bueno, doncs també vam dir el mateix al maig i no hem pogut superar molt poquet l'últim hike que vam tenir ja d'abril. Vull dir, sí, però cal recordar de l'extensió que veníem des de setembre del 2020 fins al maig del 2021. Veníem d'una extensió increïble, d'una pujada de preu increïble, i era necessari en aquell moment que hi hagués realment Per això, 3 o 4 per- mesos per- de paron. per això- Però jo crec que ara ja estem en aquell moment que tot comença a estar com Assentat. ben posat, Mhm. perquè hi hagi una segona ola, diguéssim, una segona pujada que ens porti cap als 100.000 a principis del 2022. També t'he de dir, al principi d'aquest bull run, quan va pujar fins a 40, em sembla que també després va baixar un 30 Sí. i pico Bueno, per cent. 29.000 o alguna cosa perquè així. hi havia molts ordres de compra ja, Ai, de venda, perdó. Es van fer moltes ordres de venda en aquell valor perquè semblava un valor que era interessant. Però bueno, era una correcció Però és- tan heavy com ara, però la gent no estava bé, market, És a dir, per mi hi ha els preus psicològics que poden ser els 5.000 i els 10.000, o sigui, els rodons i els meitats, per mi aquests no poden passar-se sense baixar. Mai, quasi bé. Bueno, sempre que toca, Sempre sempre, que- que toca un número d'aquests, retrocedeix una mica i si hi ha força recupera per fàcil. això. Sempre quan el primer cop, és a dir, ara ja no ho veiem, o sigui, estem per mi des de l'arc de 47 que hi ha les resistències de 31, 42 i 50 setmanes, que estem des del 47 una mica més avall, és on hi ha, perdó, 40... Quines resistències? A quines... La de 50 setmanes Sí, que és on estem ara més o menys, a 47? és a 41, crec. No, és on estem ara en Ara? aquests moments. La mitjana setmanal de 50 Estem per Està- sota. Estem per sobre de les 50. estem allà, estem a 40... Ara mateix, bueno, ara no sé exacte, però està a 47.000, 48.000. Doncs la mitjana de 50 està a 47.000 aprox, i després la de 20 setmanes, que és de la que parlàvem la setmana passada, segueix estant entre 50 i 51.000. Que la va trencar ahir. Ahir la nit, no? Sí, Per sí. mi, entre aquesta resistència de baix, en la que sí, l'hem trencat i s'ha passat de llarg, Sí. però entre aquesta resistència de baix, que s'ha passat de llarg però no s'ha tancat bé d'allà, Bueno, no, és a dir, ha d'acabar el dia, ha ha d'acabar la d'acabar el dia, setmana... però de moment, o sigui, la primera vela que va ser, la que s'està construint ara, no s'ha trencat encara, No. com a mas. No ha baixat, no ha tancat per sota la de 50, la Exacte. mitjana de setmanal de 50, que haurem d'esperar a demà al vespre, a que tanqui aquesta i veure on tanca. Exacte. Però Llavors, i si- jo i si- el que dic amb això és que en aquest arc, des de 67, 68, 69. perdó, 69, fins a aquí, ara ja veiem una pujada, és el moment en el que podràs pujar molt exagerades i baixar molt exagerades en molt poc temps perquè hi ha compres i vendes que són fluides sense cap ordre que hi hagi de més a més. M'explico? O sigui, pot trencar, de cop pot trencar-te el 50 i arribar a 52 sense haver de fer la correcció. Sí. Pot ser. Perquè ja estem passant, fa tants dies que estem aquí que la gent ja ha tret ordres d'aquí, ja s'han executat totes les ordres que hi ha aquí al mig. M'explico? Bueno, És a dir, que amb menys volum del normal podem pujar i baixar de preu més bruscament ara que Exacte, que sí, diguéssim que ja estem en un rang de preus que ja estem perquè acostumats. 55.000 ja no és una bogeria. Ja. Per això mateix, Ja estem acostumats, perquè per això. qui tenia l'ordre de 55.000 se li va executar la setmana passada. O avui, o ja està executada, pum. Comprada o venuda, has fet i ara ha rebentat. Bueno, i per això hem vist que ara, per exemple, està entorn de 47-48.000, però ha baixat fins a 41-42, no? En alguns 41 llargs. Sí, 41 llargs, bàsicament per la liquidació aquesta de mercat que hi ha hagut, de gent o que estava apalancada o gent que ha fet pànic i Hi ha ha hagut vengut. alguna gran corporació que hagi tret alguna cosa o no? Charlie Munger, em sembla que es sí, diu, el aquest- soci de Warren Buffett, vicepresident de Berkshire Hathaway, em sembla que es diu, Sí. va explicar que estava d'acord amb que Xina banegés Bitcoin. Bueno, perquè Warren Buffett és l'exponent més gran en contra de les criptomonedes. Sí, tant sigui, tant Warren Buffett com ell, però ell Sí, però això pot
pot haver incentivat aquesta Warren caiguda Buffett d'impacte. Sí, però jo crec que Warren Buffett, la des del posició primer dia. d'aquestes dues persones respecte a Bitcoin ja estava clara abans d'aquestes... Warren Buffett fa anys que vol banejar Bitcoin per on pot. O sigui, crec que l'opinió d'aquests dos ja és igual de rellevant, quasi bé, que l'opinió a dia d'avui d'Elon Musk de les criptomonedes, que ja ningú li fa cas. Ja, ningú li fa cas, ja. O sigui, fa tants anys que des del primer dia ell creu en un mercat que estigui regulat, creu en mercats bursàtils clàssics, en els que hi hagi No, això ho va fer, no? un índex, sí, en el que hi hagi un índex de preus, en el que tot estigui regulat, en què hi hagi informació perfecta, en què les empreses hi hagi persones que guanyin diners, és a dir, és la seva manera d'invertir. Okay. Sí. És que les criptomonedes van en contra de tot el que I inverteix. també una de les normes que té ell és quan tothom inverteix en una cosa, ell no ho fa. I això és el que l'ha fet ric. O sigui, llavors, a dia d'avui, aquest tio no pot permetre's entrar a cap criptomoneda, perquè ja estan massa massificades totes. Llavors... I jo crec que tampoc li podem fer molt cas a en Warren Buffett en els seus models d'inversió, perquè ell inverteix d'una manera que el podries replicar si tinguessis el seu capital. Òbviament. Amb poc capital com tenim nosaltres, Qualsevol inversor, però... no podem replicar el que fa ell perquè... Però tu el palanquejament que pots adoptar invertint 40.000 euros en Bitcoin o el que pots adoptar invertint en 4.000 no és el mateix. És a dir, em refereixo al palanquejament operatiu de dir, inverteixo tant i se'm converteix en tant. És a dir, si hi ha una pujada d'un 10% i tu tens 4.000 euros, òbviament seran 400 euros que guanyaràs. De l'altra manera guanyo 4.000. Si això ho multipliques per 400.000 i són 40.000 els que guanyo, el meu palanquejament operatiu i entrar a, jo què sé, el que dèiem l'altre dia, ICOs, IDOs, pum, en un moment estic dintre perquè tenen limitacions de preu de 20.000. És a dir, tinc un model d'inversió que té un palanquejament operatiu de les operacions que tinc a dintre que és molt més rentable i llavors qualsevol persona que tingui una massa de capital molt més alta en una operació que sigui molt més estable guanyarà molt més diners. Llavors, si a sobre es fica en una operació com és una criptomoneda que és molt inestable i pot guanyar diners, és que guanyarà tants que ni tu ni jo el pots seguir. Pots seguir el seu model d'inversió? Sí, però els seus moviments no. El tercer moviment que hagi fet tu t'hauràs perdut, perquè quedaran 40 euros. M'explico? Sí. No et faràs ric seguint els seus passos. No, de broma, perquè si inverteixes en Coca-Cola no et dona la rentabilitat que et pot donar Bitcoin. Però entén-me, si jo guanyo 4.000 euros d'aquells 40.000 que he invertit primers i aquests 4.000 els torno a fer a un altre lloc i trec un 10% més i vaig dividir en 10%, jo arribarà a un punt en què estaré invertint 40 euros i serà en el sisè moviment, el quart moviment, perdó. En canvi, ell, si té 4 milions d'euros, pot entrar en 10% i seguir guanyant els diners que tinguin una mica de sentit. No, clar, ell inverteix 20 milions i només que faci un 3% és una Exacte, llavors amb un 1% pot fer moltes més operacions que tu amb un 10. Sí, saps? Exacte. Però bueno. En fi, llavors, què més tenim? Tenim que... Bueno, si vols parlem una mica més enllà d'això de Bitcoin, de la baixada tal, jo crec que en quant a nivell tècnic diguéssim, el mercat segueix estant en una bona posició, és a dir, jo no diria que estem que hi ha una confirmació de que pugui ser un bear market o no. Jo crec que aquesta confirmació no ha arribat. Jo crec que, bueno, ara m'estava mirant un vídeo abans de venir d'en Benjamin Cohen i, bueno, us n'he passat dos, que sí? El segon, que és d'en Benjamin Cohen, que és com de la persona que em miro més a YouTube, que parlava bàsicament de que ell veu molt... diguéssim que veu molta relació entre la baixada d'ahir i la baixada del març del 2020 en el sentit de que ha estat una liquidació superforta de preu i que ell el més probable que veu és que com que, diguéssim, realment la baixada de Bitcoin també ve relacionada amb tot el que està passant als mercats tradicionals i tot el tema del Covid, l'inflació i tot va relacionat. Sí, perquè també ha baixat molt la borsa. Sí, ostres, l'altre dia estava mirant i algunes estan aguantant més que altres, Apple, Amazon, tal, estan aguantant més, però per exemple Facebook i Twitter estan baixant que fan por. Però hi van baixar bastant, Sí. No entenc molt bé, perquè baixen, però, sincerament, aquestes dues que al final són, per exemple, jo, Apple, a la quarantena, va pujar. Per què ha d'haver pànic amb Apple, amb Samsung, amb marques així, amb Facebook? O sigui, no entenc, entenc que sigui el primer pànic bursàtil sempre és el de liquidar ràpid, però llavors, si això se senta, s'anirà transportant a una cosa cada cop més estable. És a dir, aquestes empreses no tenen risc, com tampoc tenen risc les criptomonedes. És a dir, la baixada no crec que sigui ni assimilable, sí, però segueix on estaves. Sí, de Twitter i tal ja parlem més tard i jo crec que és una mica preocupant on està Twitter i tal, però això ja parlem més tard. Però en quant a Bitcoin ara,
jo crec que va fer el test i va aguantar la mitjana de 20 setmanes, la mitjana setmanal de 20 setmanes fa un mes, més o menys, el 40.000, 40.000 i pico. Jo crec que aquest és un nivell clau que no ha de baixar, i de moment no ha baixat dels 40.200 o alguna cosa així, em sembla que és la línia de la mitjana de 20 setmanes en aquell moment quan la va testejar i la va aguantar. I el tema és que històricament, quan Bitcoin ha testejat i ha aguantat una mitjana setmanal de 20 setmanes, no ha baixat d'aquell preu on l'ha testejat. Mai més. No ha baixat mai més. Per tant, el més probable, és a dir, seria una cosa que no ha passat mai, que si en aquest cas passés, després sí que ja m'alertaria de que pot ser que entrem en un canvi de paradigma de tot el diguéssim, la manera en la que és el que parlàvem ha fluctuat Bitcoin aquests mesos. Sí. Aquesta fluctuació, des del dia que va sortir, sí, tu mires la gràfica, hi ha una repetició constant de bear markets i de bull markets i van fent pum pum. I sí, seran més llargs, més curts, però al final és una repetició constant. S'ha d'acabar. Poder no és la vegada, però cada cop que vegis un canvi així s'ha d'acabar i pot ser que et trenqui aquesta resiliència de les 20 setmanes i que segueixi pujant. És molt improbable, sí, és molt improbable. Ara, que històricament hi havia molta menys capitalització del mercat i molts menys holders, sí, que els nous holders són un altre tipus de holder, també, perquè el holder que invertia fa 3 anys a Bitcoin, fa 2 anys a Bitcoin, era una persona que jo crec que tenia un coneixement de la inversió molt més elevat, perquè arribar a comprar Bitcoin ja era prou complicat, fa 3 anys, fa 4 anys, era una cosa que era més difícil. Ara és molt més mainstream. Ara és molt més mainstream, llavors entra molta més gent ràpid, està de moda, tal. Llavors, el tipus de consumidor canvia, que veiem un consumidor que quan puja a 68 segueix comprant, no sé, arribem a 69, que dius... Penses i dius, qui està comprant ara mateix? Hi ha gent, i sí que hi ha gent que compra amb cap, perquè té una cartera que poder té el Bitcoin de mitjana a 20.000, però hi ha penya que compra Bitcoin avui. Perquè sí, perquè s'estan comprant el seu primer unitat de Bitcoin 69 quan no han vist que és un all-time high. Llavors jo crec que el paradigma aquest d'aquestes dinàmiques de setmanes ha de canviar. Sí, però jo penso que de moment, si la història ens ha dit això, seguim la història fins que el que ens ha dit la història no es trenqui, diguéssim. Fins ara això ha anat així i no ha anat de cap altra manera, per tant, el més probable és que segueixin anant així. Sí, en el moment en què canvi el paradigma, canviarem de raonament. És un tipus d'anàlisi de gràfic, no és l'únic. Jo amb aquesta opció penso com tu, que no crec que baixi d'aquest preu, però el que no m'agrada és que últimament veia molts anàlisis tècnics de aquest tros de gràfic d'aquesta baixada s'assembla molt a la que va fer no sé quants mesos i ara farà el que va fer després, que és una pujada, i està passant al contrari del que tothom està predint d'aquesta manera, i és algo que jo crec que estem en un mercat, en un moment que no s'havia passat mai i no podem com comparar aquest moment com amb un altre moment perquè pot tornar a passar el mateix. Jo crec que anem descobrint què va passant a la mitjana que va passant el temps. I s'ha de sentar, i estem en un paradigma totalment nou, és a dir, estem en un moment en el que Bitcoin ja no és rellevant tant com ho és molt, però ha perdut molta força. O sigui, el nivell de capitalització ha crescut, però el percentatge de capitalització que té total, o sigui, de tota la capitalització que hi poden haver en el món de metaversos, la blockchain en general, el percentatge de capitalització que té Bitcoin, estic segur que s'ha reduït. Sí, no, perquè apareixen aquestes noves tecnologies. És aquesta dominància de Bitcoin que parlàvem, que a principis del bull market estava a 70 i ara està entorn de 45. O sigui, està clar. I de fet, em mirava l'altre dia, estic llegint un report que fa una persona que té una companyia de criptos i tal, i diu que aquest bull market és la primera vegada que estem veient com totes les criptomonedes, és a dir, tots els sectors de criptomonedes no segueixen Bitcoin, sinó que hi ha sectors que quan Bitcoin va segueixen pujant, ho hem vist recentment amb el tema del gaming, per exemple, que durant... Sí, és a dir, abans tot estava centrat en Bitcoin i en què feia Bitcoin, i tots els sectors dins de les criptomonedes estaven centrats en què feien Bitcoin. Ara estem veient com aquests sectors estan creant sistemes econòmics reals independents a la fluctuació de Bitcoin que els permet estar independents de la fluctuació. Això és el que dic, o sigui, aquest creixement anem molt ràpid, o sigui, seria gaming, per un cantó, una estructura gran, temporal, de moment, i és la que poder és més sòlida i més real, saps? Hem vist jocs que han sortit ja, i pots jugar. Cezan Arena pot jugar allà mateix amb el mòbil i és un joc amb NFTs, perfecte. NFTs, per una altra banda, també pots fer pictures, fotografia, no sé què, tal, comunitats DAO. Llavors també et venen jo què sé, exchange que tenen el seu propi marketplace, tenen la seva manera de treballar. Sí, DAOs, vull dir, metaversos és un altre sector. Llavors, clar, jo crec que estem en un moment en el que
s'ha de sentar la cosa. O sigui, hem de ser conscients de que per molt ràpid que sigui aquest món, jo dic sempre a vosaltres, per molt ràpid que sigui aquest món, a darrere hi ha persones. I la gent ha de poder assimilar, ha de poder entendre, és a dir, jo et puc vendre molt, i estem en el moment, el que dèiem l'altre dia, no? Estem en el moment que els NFTs, el primer quart del 2022, tia puta, passaran tantes coses, estaré tan estressat tot el dia, perquè és que, si és així, com ha de ser, tots els projectes de NFT, primer quart del 2022. O sigui, estem en un punt en el que estem en una inestabilitat brutal, perquè la gent què fa? O sigui, la gent sap que han de sortir coses noves, la gent està fent com un hold raro però tampoc vol perdre valor, llavors podeu tenir a USDT, és a dir, és un moment d'incertesa de mercat que no és negativa, però la gent està esperant a moltes coses a tenir sobretot en aquell moment... moltes expectatives creades. Exacte, i la gent recull diners en una moneda que sàpiga que no baixarà de valor, i per molta confiança que tinguem en Bitcoin, el que no baixa de valor és el dòlar. O sigui, no baixa. Clar que baixa de valor. Baixa molt de valor en respecte a tal, però sembla que la tenim més controlada. Perquè no baixa ni puja tant. Llavors molta gent recull i està preparant-se per... És que clar, poden passar tantes coses que necessito liquiditat. No, clar, sí, molta gent té liquiditat perquè és que surten projectes cada dia nous, surten tecnologies noves que passen això, que són independents de Bitcoin, i llavors et poden generar unes rentabilitats, per molt que Bitcoin baixi, que si no tens liquiditat et perds l'oportunitat aquesta. Llavors, això és el que vull dir, que és el primer cop que veiem això i el mercat s'ha de sentar i ho ha d'entendre. I ho hem d'entendre amb un cicle que puguem veure on arribem. M'explico? Jo crec que aquest cicle serà... Llavors sí que podrà ser un cicle referent pel pròxim. Aquest cicle alcista. Sí, pot ser que sigui un break-even point, tranquil·lament. Sí, que sigui un punt de partida per alguna cosa. Sí. Jo crec que aquests anàlisis que fa la gent de comprar-ho amb el cicle del 2013 o 2017 són bastant erronis perquè estem en un context totalment diferent. No són erronis. Però jo crec que en el 2024, en el pròxim cicle alcista, sí que el podràs comparar amb aquest. Perquè ja hi ha uns tamanys d'inversió i de capital posats que podran semblar-se. Per què situes el següent cicle alcista el 2024? Pel halving. Pel halving de Bitcoin. Sí. Clar, però és que estem dient que Bitcoin està perdent fulla. O sigui, ha de provocar-ho. Ja, no, però és a dir, no sé si serà el 2024 o no. Cicle alcista, jo parlo de Bitcoin i altcoins, no de NFTs. Sí, clar. Ok, llavors vale. És algo que anirà cada vegada per separat. Sí, clar, sí, podem estar vivint un moment brutal ara, ho hem vist estiu, amb criptos a la merda, NFTs volant. Sí. O sigui, passen aquestes coses, però també et diré que cada cop més la gent li segueix tenint confiança molt a Bitcoin, però hi ha 3 monedes més que la segueixen que tenen tanta o més confiança i que són monedes que, a diferència del que passava abans, que aquestes sí que seguien a Bitcoin abans, han deixat de seguir tant. O sigui, sí que la segueixen, però per exemple l'exageració dels moviments que per exemple... Quines? Ethereum ha baixat molt menys. Ja, és que... En canvi, DOT ha baixat el doble no, perdó, 3 vegades més, o 4. Llavors, abans Ethereum era una rèplica de Bitcoin. I ara Ethereum hem vist últimament, sí que ho és, però no exagera tant els moviments. I segueix més aquest últim any ha fet outperformance en comparació a Bitcoin. Sí, quan ha pujat més, ha baixat menys. Exacte. Llavors... Però perquè és això, s'estan a través del rei d'Ethereum, és un clar exemple de que a través del rei d'Ethereum... D'on més tecnologies noves han sortit. És el cas més sorprenent perquè és l'únic cas poder que ha conviscut amb Bitcoin suficient temps, ha conviscut eren les dues monedes de la cara visible, i ha pogut sortir. Ell sí que seguia. Però perquè a dins Ethereum han aparegut aquestes tecnologies noves. Però si jo faig un projecte nou d'un videojoc, tal, no sé què, ja no he nascut. O sigui, ja vaig a una altra línia. Però jo em refereixo que Ethereum ha estat a darrere de Bitcoin sempre i ha marxat. O sigui, té molt més importància per mi això. Marxar d'un referent. Perquè ha portat aquests nous projectes d'NFTs, de DAOs, ha portat totes aquestes coses que mica en mica es aniran separant de la dominança de Bitcoin. Llavors Ethereum passarà el mateix amb aquests projectes. També us dic que en els moments que hi ha hagut més pànic en el mercat, com per exemple el maig o la pandèmia, és quan més oportunitats d'entrada hi ha a llarg plaç i quan més diners es fan. Sí. Jo sobretot, això ho dic, però sobretot a través de Bitcoin. És a dir, és una moneda que la gent confia a llarg plaç, hi ha confiança, la gent creu que es funcionarà, tal. I quan, per molt que s'hagi de comprar ara ja, perquè si s'ha de tenir molts pilots per comprar, crec que sí, jo crec que és el que penses tu, rotllo de... Si algú està informat sobre un projecte, no li ha de fer por quan està barat. Quan tu confies i saps de què va el projecte, si baixa t'és igual. Sí, no tindràs ganes de vendre. Jo vaig comprar un Playboy Rabbit molt més alt, del que és el floor price a dia d'avui. Ara,
crec que és una empresa que pot aportar molt al món dels NFTs, crec que és una NFT que es pot valoritzar molt, que té petites eines com el mainstream que és Playboy davant de molt La història que té Playboy, la història, però a més també contactes, contactes, la gent que pot fer venir i tal. I això és el que em fa pensar, està barat, perfecte. És igual, vull dir, no m'afecta perquè tampoc me la va a vendre avui. És a dir, mirar cada dia el valor del teu NFT o mirar cada dia el valor de la teva cripto, si no ho vols avui, oblida-te'n, tio, si ets un holder. És el problema d'invertir també en shitcoins, que en aquesta baixada els que tenen shitcoins estan cagats, tenen els collons del coll, però... O invertir en alguna cosa que no has investigat o no saps, o no saps què aquesta criptomoneda. No sé pujarà, poder estava seguint l'índex de Bitcoin a saco, poder multiplicava la pujada de Bitcoin per 15, però ara la baixada l'ha multiplicat per 15... Però és que això s'aplica també en baixades i en pujades. Si tu inverteixes en una cripto perquè la sents molt a parlar però no et mires què és, que a mi m'ha passat, llavors a la que puja, la que ha pujat un per 3 o així, vens perquè no saps què és i et fa por. Però si confies i saps què és, clar, jo per exemple, t'hi quedes i llavors aquesta segurament pugi més amunt. Jo tinc Omi molt mal valoritzat i d'avui no té utilitat ninguna. Omi és la cripto d'Ecomi, de Bibi. Sí. Vale? Sé que no val una merda. O sigui, a dia d'avui no val una merda. Però també sé que està darrere d'un dels projectes de NFTs més interessants que hi ha. Llavors, el dia que decideixin agafar aquesta moneda que tenen i donar-li utilitat, jo confio que pujarà. És a dir, vaig invertir ara està més baix, ara està més baix, és que no ho miro. Yeah. M'és igual, perquè sé que el dia, com que estic informat del projecte en si, el dia que passi alguna cosa, sabré el dia que he d'anar a mirar la moneda i dir, hòstia, ara val pasta. Saps? I això jo crec que és una mica l'educació del que has de tenir. És a dir, pots comprar un altcoin, però compra un altcoin en sentit. Sí. Informa't d'aquest altcoin. Informa't de l'equip, de què fa, de tot. I d'on van els seus diners. I llavors en aquestes baixades no et farà tant, no estaràs tan cagat. Perquè és com per exemple, jo vaig entrar també a la DAO de fotografia. No val res, a dia d'avui no val res vendre's d'allò. Però jo estic content perquè formo part d'allò, saps? Inverteixes pel que és i no per l'especulació. Jo crec que invertir més amb cap, però també una mica de cor, de dir, confio en el que estic invertint, crec que és el que diferencia invertir en criptomonedes, invertir en projectes NFT i invertir en projectes de la blockchain d'invertir en un mercat clàssic. Que darrere hi ha un sentiment de jo vull alguna cosa diferent. Si realment creus en els projectes. Si realment creus en el sistema descentralitzat, compro Bitcoin, perquè jo crec en això. I crec en un projecte que s'està creant, si es va crear el 2008 és perfecte. I crec que això ha rebentat els mercats. Pues jo soc ets un dreamer. Sí, sí. I està molt guai, i llavors és com invertir en una ONG, no et donarà diners mai, però tu saps que estàs tranquil, saps? Però poder per la gent que no coneix tant la tecnologia i no en sap tant, durant aquests moments de pànic i tot això es contagia a la comunitat i llavors costa comprar en aquestes baixades, sobretot quan va baixar a 30, que tota la gent deia se'n va 20, se'n va 20. Jo no podia comprar, tio, és que estic enfadat, t'ho juro. Binance em va bloquejar la compra. Bueno, en el moment de la baixada el moment que estava a 29, jo estava clicant. Clar, doncs aquell moment, per la gent que més inexperta, li fa molta por comprar. Però en aquests moments, si confies en la tecnologia, és quan més diners fas a llarg plaç. Exacte. No, i a part que també és on més et consagres amb la moneda i també tu, a part, et fas una resistència de dir, ei, mentre estigui per sobre d'això no vendré. No tindré pànic, perquè sé que segueixo guanyant diners. Això és el que a mi em passa una mica, em passava, a veure, estic bastant descentralitzat, però vaig comprar Ethereum a 600. Llavors, quan Ethereum va fer la baixada del maig, jo encara no tenia cap NFT, estava tranquil. Però tenia amics que estaven plorant, saps? Vull dir... Nosaltres ens van baixar el portfoli un 50% a tots, suposo. Sí, no, clar que sí. I ningú va vendre els que conec jo. Però jo no vaig arribar a perdre mai, perquè vaig comprar en un moment baix. Llavors és el mateix, si tu ara compres ara, és molt difícil que històricament, d'aquí un any, torni a arribar al valor que està ara. I quan vam comprar a 30, tampoc estem en pèrdues, per molt que hagi baixat, és igual, vull dir, en aquests moments és quan s'han de comprar, quan hi ha més pànic. Exacte. Que hagi comprat durant el coronavirus, és impossible que tingui pèrdues. Sí, ho ha fet molt malament, ha invertit en projectes que tal o tal. Bé, no sé que hagis invertit en projectes, però jo parlo de Bitcoin, eh? No, hi ha moltes altcoins que... van morir. Altcoins fraudulentes. Sí, no han fet res. Sí, scams. No, clar, si parles de Bitcoin és obvi. Jo parlo en Bitcoin, Ethereum i les més importants. Està clar. Llavors, com a gent influent al món dels NFTs i dels projectes i gent que realment creu en això, és aquí el nano, el de les 12 Bueno, és que aquests llibres és perquè en Gary Vee ens patrocina. No, és perquè en Gary Vee, que ja n'hem parlat molts cops en aquest podcast d'ell,
va treure els seus NFTs al quin mes? Maig, Març o 2021. abril? Maig. Doncs va treure els seus NFTs al maig, en el moment de treure els seus NFTs als seus seguidors els va dir us canviarà la vida, confieu en mi, compreu, i nosaltres tampoc vam comprar perquè pensàvem, hòstia, poder estar parlant Poder és un guru. mucho humo, saps? Poder estar fent, sí, però ha demostrat que no és així. Sí, però també en aquell moment no teníem l'educació respecte als NFTs que tenim avui. Això està clar, però a part d'això, nosaltres pensàvem, poder parla molt fum i en veritat no acaba fent res i acaba sent un scam, però ha demostrat que no és així. Els seus NFTs estan un floor price de 8 Ethereums, no? Sí, aproximadament 8. Que això què són? 40.000? Avui menys. Avui menys perquè ha caigut, però han arribat a estar a aquests preus. Sí, sí. I és algo que en certa part et canvia la vida. Llavors, què va dir després, més tard? Va dir, ell té un llibre que és aquest i va dir, compreu-me 12 unitats, no? O 11? 12. I que ho tindreu una recompensa. Ara no me'n recordo quin, un airdrop d'uns NFTs, va dir? Sí, ja ho va dir en el primer dia que tindríem un airdrop d'uns NFTs i ara un NFT, perdó, per cada 12 llibres és un NFT. És a dir, que si ara, per exemple, hem vist l'Ernest Dift que n'ha comprat, no sé, poder, 20 per 12 o què? 20 NFTs. No, en plan, 20 per 12. Vale. Anava a dir, ja n'hi havia 500 llibres, poder, o més. Però vull dir, 20 packs de 12, més o menys, sí. jo que sé, m'ho invento, I que per tant rebrà uns 20 NFTs de l'airdrop aquest que estava parlant, i ara recentment ha donat una mica més d'informació respecte a aquest airdrop i respecte que vol crear un projecte entorn d'aquest airdrop, bàsicament, que airdrop bàsicament és que tu, al comprar els 12 llibres, havies d'enviar una verificació de la factura d'Amazon, no? Des d'on ho compressis. Sí, havies de fer un formulari amb la teva direcció de la cartera. La teva direcció de la cartera de MetaMask. I per això tenies en plan, que ningú compri ara, perquè això hi havia uns dies específics per fer. Hi havia un dia, és a dir, ell ho va anunciar, durant un dia, durant 24 hores, podies fer el procés aquest de comprar els 12 llibres per Amazon, diguéssim, enviar la verificació de la factura d'aquesta compra dels 12 llibres al formulari aquest i enganxar la teva cartera de MetaMask on se t'enviarà l'airdrop i bàsicament aquest va ser el procés, això va ser a l'agost i fins ara, o fins fa un parell de mesos o un mes, no ha donat més informació al respecte d'aquest projecte i bàsicament està parlant, ha donat un parell d'idees, una d'elles és que hi haurà entorn d'uns 100.000 NFTs que és bastant alt. És molt. Hi ha un supply molt perquè és això, la gent al veure que va complir amb Befriends, amb la seva col·lecció d'NFTs, va tenir clar que aquí s'havia d'apostar. Nosaltres també. Sí, i bàsicament 100.000 de supply, per tant, el tema és que la idea d'aquest nou projecte que ell diu Befriends 1.5, Befriends és el projecte que va treure al maig, Befriends 1.0, bàsicament, ara amb això Befriends 1.5, i bàsicament jo crec que li donarà com una volta en el projecte i el ser de 100.000 unitats aproximadament, doncs ha donat idees de que serà un joc, de que serà Befriends Games, no sabem bé com funcionarà, però que bàsicament si tens aquest airdrop i per tant has comprat aquests 12 llibres, doncs tindràs accés a una mena de joc, o no sé com funcionarà, que aquest airdrop, que aquest NFT et donarà accés a una mena de joc, que ben bé et dic, no sé com funcionarà, diu que ja estarem jugant tota la vida. Podrà ser una oportunitat poder per comprar Befriends a la whitelist de Befriends 2.0. Exacte. La pròxima col·lecció que tregui més endavant. Sí, també ha anunciat. L'hauràs de pagar igualment. Sí, hi haurà 100.000 persones a la whitelist, una whitelist de 10.000, 20.000. No, clar, és difícil, però hi ha una oportunitat, i si et toca... Sí, perquè més enllà de Befriends 1.5... No crec que limiti la venda de Befriends 2.0 només a la gent que compra tot. No, està clar, però bàsicament... No, però una part de la col·lecció poder sí que la reserva per els que han tingut... Però si estem parlant de 100.000 holders... Ja, però poder ser això, fa un joc i d'aquest joc surten seleccionats els que podran entrar a la whitelist. No són 100.000 holders, són 100.000 unitats perquè hi ha gent que n'ha comprat 20. I bàsicament, per explicar una mica... Això és Befriends 1.5 i ha anunciat que el primer quadrimestre de 2022 trobarà Befriends 2.0, que va anunciar que intentaria treure el projecte entorn d'un mint d'uns $1.000. Per tant, jo crec que no serà... Com el primer. Volia això també. Sí, aproximadament. Però ara, clar, estem en una nova fase de les criptomonedes i, per tant, jo crec que no podem agafar Befriends 1.0 com a referència de com serà Befriends 2.0. O sigui, jo crec que per començar el supply serà, no sé si bastant més alt, però més alt segur. No crec que sigui de 10.225 unitats, que crec que és Befriends 1.0. Poder treure un projecte tipus de 20.000 aprox, com el que ha fet Mutants amb Vortex Viatge Club. El que ha de fer és readaptar-ho. O sigui, no pot quedar-se amb el que té. És a dir, està molt bé el seu projecte, però hi ha gent que està durant més a dia d'avui.
i que el seu projecte no val com a Perfect Pictures. Bueno, poder ho ha d'encarar d'una altra manera. Ho has d'encarar d'una altra manera, que no el critico, vull dir, és un puto geni. Però bueno, o sigui, al final... Jo crec que ho té molt clar, aquest. Però en Gary Vee ho hi trust. No, o sigui, jo ho tinc molt clar que en sap, però també dono el luxe de poder criticar una mica la manera de fer que té també, que a vegades és molt yankee i molt individual. Molt individualista, a diferència, per exemple, de gent com G-Money, que entra amb Adidas, Vortex Club i Punk Comics a fer una col·laboració per entrar en el món del metaverso d'Adidas, a través dels NFTs que són Vortex Club, ell com a referent persona del mercat. Vull dir, treballes molt millor, és a dir, explicar una mica el que és això d'Adidas, però em refereixo que ell no treballa tan individual. Bueno, ara explico el tema d'aquest d'Adidas, però jo crec que en Gary Vee és una de les persones que en el món dels NFTs ha treballat de manera més individual, ha treballat de manera molt poc individual, perquè sempre ha donat molt a conèixer els projectes. World of Woman té centenars, no centenars, però desenes de projectes que ha defensat molt i està darrere cada dia. Jo crec que la seva energia no està en differents, sinó que està en tot el sector dels NFTs, en aportar idees a nova gent. Ha demostrat les coses. Però jo no et parlo de que no hagi pogut ajudar, i més no el critico, és la meva opinió sobre ell. No el critico, és simplement que no és, per exemple, no... O sigui, sí que ajuda a fer créixer en Vomit Garden va rebentar, saps que va pujar amb una sac, o sigui, sí que hi ha projectes que els ha ajudat, però sempre amb la cara de Gary Vee. Que no passa res, però és una manera de treballar. Vull dir, és com treballava Steve Jobs en el seu moment amb Apple, que ell era la cara visible i ja està, i no col·laborava amb ningú. En canvi, hi ha gent com G-Money que no dic que sigui millor, dic que són dues maneres de treballar diferents, que s'ajunten amb Adidas i Vortex Club, que són gent que estan al seu nivell de reconeixement, són comunitats... Bueno, però perquè poder, en Gary Vee, ell sol ja té prou repercussió, no necessita associar-se. Vull dir que al final són dues maneres diferents de treballar, que una tendeixes més a fer-te la teva manera de pensar i la teva manera de fer quan executes, i quan treballes amb més gent, com que t'obligues a cedir terreny, acaba sent un resultat diferent, que no vol dir que sigui millor, en cap moment. Vull dir que són dues maneres de treballar diferents. Però bueno, a lo que anava. Metaverso, Adidas, Vortex Club, etc. Sí, bàsicament Adidas ha anunciat una col·laboració amb Vortex Club, Punks Comic, que és un altre projecte d'NFTs, i en G-Money. Bàsicament sembla que s'està fent com una col·laboració per treballar en diferents aspectes. En tema metaverso sembla que Adidas vol entrar en Sandbox ja va fer aquesta col·laboració, ben bé no sé com anirà, potser en aquest espai que Adidas crearà dins del metaverso estarà relacionat amb una associació amb aquests dos projectes. Punks Comic, per exemple, ja ha donat a conèixer que traurà com un còmic on hi haurà com una història on interactuaran tant Vortex Club com G-Money com Adidas. I Vortex Club em sembla que també han fet com una mena de sneak peeks de sudaderes on hi ha Adidas i en col·laboració, és a dir, sudaderes o merch de Vortex Club en col·laboració a Adidas, però realment no s'ha donat molta informació al respecte. Jo crec que és un molt bon moviment d'Adidas, per entrar en el món d'NFTs, col·laborar amb Bored Ape i tot això per entrar, és entrar per la porta gran, Sí. Nike no ha dit més coses. Abans estava llegint jo de Nike i se li ha fet una oferta per diferents projectes, no sé si quins agafarà, quins no, però ara hi ha aquelles dues maneres. Ara estem veient Adidas col·labora amb Bored Ape, llavors estan col·laborant, Adidas agafa el projecte, per mi, millor projecte que hi ha ara mateix, a nivell execució d'un Perfect Picture, a nivell Vortex Club, entra perfecte, entra en el mainstream. Ok, és una manera de treballar, com deia abans, Gary Vee i G-Money, no? Són dues maneres de treballar diferents. En canvi, pot ser que entri Nike i agafi un projecte de merda i el faci volar. O sigui, ara és aquell moment d'actors externs, que parlàvem abans, per exemple, de Playboy com NFT, no? Playboy té aquest poder. Playboy té el poder que un actor extern faci el teu NFT voli. És a dir, si surt un Snoop Dogg, com sortia a l'entrevista de Playboy, agafa, es canvia la foto de perfil i es fica un Playboy Rabbitar, el flor puja. Vull dir, ara hi ha dues maneres de treballar, és a dir, pots treballar amb els millors i ser com Adidas, entrar amb el millor, o pots entrar amb gent que sigui més baixa i ajudar-los a pujar, o pujar junts, perquè el projecte t'agrada. O sigui, hi ha aquestes dues maneres, i Nike ara entrarà segur, o sigui, ve ara,
setmana que ve la notícia serà Nike ha fet no sé què, sí, segur. Sí, però jo crec que Adidas, col·laborant amb Bored ja s'està menjant una mica el mercat, de moment. Pensa que DJ Khaled és l'últim que es va ficar també una foto de perfil de l'Insta d'un Bored Pensa que estem parlant d'un projecte que té 6 mesos. O del millor que hi ha, I molta gent diu... Jo crec que és el que millor ha executat. Exacte. I molta gent ja diu és millor tenir un profile picture de Bored Ape que de CryptoPunk, quasi bé. No, i està ben aquesta... Ho és. Està ben aquesta divergència d'opinions. Són una mica Bitcoin sent el CryptoPunk i una mica Ethereum sent el Bored Ape Yacht Club, que ha executat molt bé. Sí, podria ser un símil. Però jo crec que a llarg termini, l'aposta més segura en quant a portfolio pictures d'NFT segueix sent CryptoPunk. Sí, no? Perquè CryptoPunk en quant a segura, sí. CryptoPunk no ha de fer res per tenir valor. Perquè, exacte, CryptoPunk no ha d'executar. És Bitcoin. Sí, Bitcoin és Bitcoin. És tal qual, perquè... I CryptoPunk és Ethereum. Si Ethereum no treu Ethereum 2.0... I no és tan segura. I fixeu-vos, què passarà? O sigui, si Bored Ape ha estat 3 mesos sense dir res, sí, òbviament no crec, el seu discurs ha de ser una locura, que hi ha una font, no hi soc, però si un dia s'està 3 mesos sense dir res, Bored Ape ha mort. En canvi, CryptoPunk no ha de dir res. Clar, perquè Bored Ape té un equip a darrere que li ha d'anar aportant valor. Si aquest equip deixa aportar valor... Exacte. Llavors, en canvi, CryptoPunk no hi ha ningú que hagi d'estar darrere aportant valor. A més, un projecte amb l'ambició amb el temps que té Bored Ape i amb l'ambició que ha tingut i la manera de treballar, no s'ha vist encara. Si hem vist de més joves que estan fent el mateix, però de la mateixa durada i amb la mateixa manera... És el més pioner. La dinàmica és el més pioner. Llavors, clar, ara venen els següents. Quin pot ser el següent? A veure, en Solana, Matic. No, tio, no. Com a símil, deia. Estaria molt bé que fossin Penelope i fossin coses així molt guais, però la cosa és que venen a darrere a fer alguna semblant. I estem parlant de que, abans dèiem, Nike i Adidas, però hi ha 100 milions de marques al món. Vull dir, que poden anar-se incorporant a poc, saps què vull dir? O sigui, no sé, tio, Louis Vuitton on està? Ha fet, Louis Vuitton, per exemple, està amb We New Moments, que és una companyia de... We New Moments és una companyia de Beeple, que és l'artista aquell tan conegut que va vendre l'obra per 69 milions, tal, que té aquesta companyia que es diu We New Moments, que es va associar ja fa temps, de fet, amb Louis Vuitton, que tenen un joc pel mòbil que és de Louis Vuitton Game, o alguna així. Recordem que Playboy, el Playboy Rabbiters, el projecte d'NFTs de Playboy, la part de developer la porta We New Moments, i hi ha un altre projecte que jo estic posat des del dia 1, que és 10KTF, que també es porta, o sigui, en aquest cas no és només developer, sinó el projecte en si és We New Moments. Llavors, deixem-ho de diferent. Louis Vuitton, Dolce & Gabbana també ha entrat, Dolce & Gabbana, Reebok aquesta setmana Balenciaga, també, DC, tio, Volcom, Trasher, Ralph Lauren. Vull dir, tens Alexander McQueen, vull dir, ha d'entrar tanta gent. Hi ha tants projectes que són potencials a fer una col·laboració d'alguna manera i només estem parlant de marques. Hi ha tantes marques i de moment només Adidas ha fet col·laboració amb el millor projecte que hi ha. Jo crec que Adidas està fent molt bé. I de moment només roba. Falten marques de cotxes, falta una marca de cereals, tio. Aston Martin, no, per exemple, també. Sí, però va treure els seus NFTs sense valor. Vull dir, va treure... em sembla que eren tres col·leccions de vídeos, de diferents tipus de vídeos, i ja està. Sí, però no sé, o sigui, jo no sé si tu t'has informat, però jo no crec que han fet alguna cosa, en plan, segur que deuen haver, en plan, que estan desenvolupant alguna cosa entorn d'NFTs o metaversos. Poder alguna més, però no en relació amb aquells NFTs. Jo crec que aquells NFTs que van treure Aston Martin eren tres tipus de vídeos que n'hi havia de poder... diferents unitats per cada vídeo. Jo crec que allò van aprofitar el FOMO que hi havia en aquell moment per fer diner ràpid i ja està, perquè no han aportat valor de darrere. No. Guai, també l'altre dia vaig veure que ha sortit la beta de Sandbox, que en Willy Rex va fer un vídeo i unes mogudes. Bueno, Sandbox, que és el segon metaverse més important ara mateix, després de Decentraland, que ja n'hem parlat abans. Sandbox, que té el token de Sand, que també ha pujat una barbaritat, em sembla que ara està a $4 o $5, abans de l'anunci de Facebook, de Meta, de que crearien el metaverse i tal, estava per sota $1. No l'he seguit, però sí que l'he vist amb tant percents molt alts. És una bogeria, i de fet en Willy Rex va explicar que havia comprat, no sé què us ho vaig dir. Va comprar en el Bottom, en un molt bon moment. Sembla que va ficar, no sé, va dir que va ficar 100.000 euros i tenia com 300. Va posar 100.000, els va multiplicar per 4, jo crec,
i va treure 300.000 de benefici, em sembla. O sigui, va vendre 3 i pico, crec. Va comprar 0,8 i va vendre 3 i pico. I deixar no sé que encara s'estan pujant. No, crec que va treure tot. Li ha afectat a Sandbox la baixada? Sí. Decentraland també. Decentraland va arribar a 6, jo crec que una baixada tan heavy ha afectat a tot. En més o menys mesura, però ha afectat a tot, jo crec. Molt bèstia. Decentraland ha baixat un 50%. És que aquí t'ensenya que Bitcoin té dominança encara. Sí. No, però que no tant com abans, segur. Sí, però que sí. I avui segueix baixant igual. I la beta aquesta, Sandbox, que és aquest metaverso, ha tret una beta perquè fins ara Sandbox, tu entraves a la pàgina web i era un mapa on tu podies comprar propietats però no podies interactuar, no podies fer res a dins. El bo que tenia Sandbox, la diferència de Decentraland, és que en aquest mapa, és a dir, tant a Decentraland com a Sandbox es poden comprar propietats i pot ser owner de certes propietats, de 1, de 2, de 4, i a diferència de Decentraland, de Sandbox, pots posar com un logo o un dibuix en el mapa, en les teves propietats. En les teves propietats, exacte. Això hi ha moltes marques que ho han fet. Però no ho he vist, ho he vist un mapa que vale, sí, en plan que hi ha marques que han comprat... Hi ha marques que han agafat zones i han deixat parcel·les. Això és... Això està molt guapo, Això ve de la idea del pavo que venia Píxels en el seu moment. El tio que va fer una web, que venia cada píxel de la web, era una web en blanc, la va fer així, i cada píxel el venia per fer promo. Cada píxel el venia per $1.000. Va vendre tota la web. Com vols? I això és, aquí és d'on ve el concepte de Decentraland. Sí. De Sandbox. És aquest concepte, el concepte de parcel·les vistes de sobre tenen sentit. I llavors, quan l'amplies, arribes a un món. Sí, i ara el tema és aquest, que fins ara Sandbox només era aquest mapa, on tu veies parcel·les de, per exemple, un que segueixo fa molt temps, que es diu DC el Blogger, que té un projecte que es diu The Metakey, que va ser en plan d'aquest des del 2017, crec que porta amb tot això de metaversos ja, comprant propietats, i va comprar una quantitat, no sé quantes propietats té a Sandbox, i també Decentraland en té una barbaritat, i va posar el logo del seu projecte NFT, era Sandbox, supergran, que poder té, jo què sé, 20 propietats allà dins, que vés a saber, o sigui, val més... Això mola molt, perquè Decentraland, ara quan obries el mapa i volies anar a algun lloc, jo què sé, a l'edifici que té Playboy, havies de mirar les coordenades. Sí, no podies entrar directament perquè allà hi ha la imatge de Playboy. Sí. Això mola molt. Al final és anar-ho renovant més, però jo crec que la idea és que generar... O sigui, jo crec que són conceptes molt diferents, però si entraran que Sí, però està clar que el tema aquest de tenir els logos mola. Clar que, òbviament... Però és un incentiu per la promoció de marques brutal. Però que Sandbox, el poder que busca més és generar com projectes individuals, una espècie de layer 1 per tenir projectes, òbviament no ho és, però em refereixo a una espècie de layer en la que sobre pugui generar un projecte independent, com tu abans explicaves, el Snoop Dogg. Vull dir, crec que no és el mateix concepte, és a dir, tu a Decentraland hi vius, a Sandbox, i treballes. No sé si m'explico. El tema és que a Sandbox, ara amb la beta que han tret, tu et poses dins d'una parcel·la, et poses dins d'una secció de propietats que estan en propietat d'una sola marca o d'una sola persona, i des d'aquestes propietats no et pots moure a la resta del mapa caminant. Has de treure el mapa i transportar-te directament. No és com Decentraland que pots anar caminant. Però el tema és aquest, que amb la beta aquesta s'ha vist ara, el joc està molt bé i l'han tret i tal, i els propietaris d'aquestes parcel·les, doncs alguns han decidit crear com minijocs o donar com una experiència allà dins de les seves propietats, i estem veient, per exemple, com en Willy Rex, això és veritat que no ho he dit, per tenir accés a fer això, a entrar d'aquests minijocs i tal, necessites un access, saps? De moment necessites un NFT que et dona accés a poder entrar a provar la beta, saps? És a dir, no està obert a tot el món. No sé quantes betes hi ha, no va dir Willy Rex al seu vídeo, que està molt bé el vídeo, i en Willy Rex al principi va parlar-ne i em sembla que el dia següent va treure un altre vídeo dient ja he comprat l'NFT perquè em dona accés a la beta. Es compra? Sí, és un NFT que no sé quantes unitats hi ha, no sé si... No sé. I el preu el saps o...? És bastant cara, crec que... És bastant cara. Ara, quan has vist els jocs no vol dir res, però és que és un NFT que té una utilitat que cremes. O sigui, depèn. L'NFT és de Sandbox. Imagina't que després, quan tothom pot entrar... Vés a saber si l'has de cremar, aquest token. No sé, o sigui, jo crec que... Imagina't que són, no sé si són, jo què sé, 50.000. Poder d'aquí sempre seran les 50.000 wallets que van entrar en primer moment a Sandbox. No, però jo crec que podeu fer, no sé, parlo des de no saber, però crec que si es queda en mercat es pot anar utilitzant, al final és un NFT.
Llavors, Clar, potser Sandbox li va donar una utilitat. no, anar utilitzant vull dir que poden haver-hi més early access dels que planteja Sandbox. Poder s'han de cremar, com vam veure amb el segon airdrop de Penelope. Perquè havies de crear una altra cosa, sí, Exacte. però jo crec que en aquest cas també podrien... No, o sigui, és purament especulatiu aquí, ja. Però podrien donar que aquests 50.000 tokens, aquests 50.000 NFTs fossin com la comunitat OG de Sandbox, que va tenir accés a la beta de Sandbox en el primer moment i tal. Sí. Que es poden tenir beneficis nous quan surti el joc, que poder tenen early access tota la vida, rotllo, early access a qualsevol update que tingui Sandbox. Sí, pot ser. No només aquesta, Sí, sinó la exacte. següent. Vull dir, clar, al final entrem en el potencial que té un metaverso junt amb un NFT. Exacte. És increïble. Sí, pots fer el que tu vulguis Sí. i a més subscrit per qui sigui. Però el que deies, no? El que estàs explicant sobre el tema de que Bullyrix està desenvolupant un projecte dintre. No, Bullyrix ha comprat l'NFT del que li dona accés, però de moment, pel que ha dit als vídeos, que jo me'ls he estat mirant, no ha ni dit que ha comprat propietats, ha dit que òbviament té 1.000 projectes que podria crear allà dins, tipus un que em va semblar interessant que va dir, amb els llibres que he anat traient, podria com que recrear la història amb un minijoc aquí dins. Sí, això està guapo, saps? Sí, jo crec que el Willy Rex... I l'Snoop Dogg què ha fet? Ara també ho diré. I després, en Willy Rex com a tal ha dit això, que té 1.000 projectes, però que de moment, segons ha dit, no ha comprat cap parcel·la ni cap propietat. I després això de l'Snoop Dogg, que ho vaig veure ahir, em sembla, a Twitter, que va anunciar, em sembla que aquesta sabia que tenia propietats allà dins, però va anunciar amb això de la beta que ha creat com un roadmap del que vol fer i també ha creat uns NFTs que et donen accés a la seva parcel·la. Saps què vull dir? Sí. És a dir... Sí, el que ha fet Sandbox I farà un concert. Amb la seva propietat. No, crec que sí. Crec que el roadmap el vaig llegir així molt per alt i no me'n recordo, però crec que deia que podies parlar amb ell i preguntar-li preguntes dins aquest metaverso, o sigui, és xulo. Sí, suposo que és un meet and greet. I crec que aquest sí que me'n recordo, crec que són 5.000 unitats. Està bé. A 5.000... Snoop Dogg a mi és una persona... perdó, 5.000 no. 500... És molt top. 500... és un fumeta, Crec que és 525 Sandbox. És un cremat. 525 Sand val l'accés, o sigui, 525 per 6, o per 5 que està Sandbox, són 2.500 euros, no és tan car, Bueno, o sigui, és car. 2.500 euros és el que et val, $2.500, el que et val l'NFT que et dona accés a la propietat de l'Snoop Dogg. És relatiu. Si fa més coses a part d'això, no és tan car. Sí, però... Si és només per aquest evento... No, o sigui, ja et dic, és un roadmap, no és un evento. O sigui, entenc que és accés il·limitat allà. Sí. Accés a tot. Llavors, I que anirà fent coses. Formes part d'allò. Tot el que passi allà I que anirà dintre... fent coses. Sí. Tot el que passi allà dintre t'ho aniràs vivint. Al final no deixa de ser un projecte més. Sí, és un projecte més. Sí, és el que hi ha abans, sobre una layer 1, que li pots dir si vols, Sandbox, i després a sobre hi ha creat aquest projecte. Està guai, és una manera diferent de treballar. I és el que anirem veient cada cop més, vull dir, al final... O sigui, molts projectes s'han convertit en layer 1s d'algú. No layer 1s com a tal, sinó en ser la base d'algú. Bored Ape ho ha fet amb el tema de treure, per exemple, els kennels, els mutants. És a dir, tot això són parts que neixen a través de... I que neixen a través dels, suposo que els zeros que devien rebre en aquell moment aquella gent. Llavors també trauran un joc de mòbil. També... Ja, que el treuen d'aquí poc. Pot ser que el treguin ja. Abans del 2022. És fruit, també, de que algú s'ha convertit en base. O sigui, sí. És com quan ja s'ha sentat Bored Ape, aquí està, òbviament seguirà pujant de valor, però tot el que tingui sobre serà ell, ja està. De dia d'avui. Ara, ha d'anar extenent molt. Però a mi els mutants, o sigui, crec que és molt interessant el que han fet amb els mutants, perquè l'altre dia m'estava escoltant un podcast d'una persona que segueix a Twitter del 31 d'agost, em sembla que era el podcast, que era el dia que sortien els mutants. Que van sortir els mutants, més o menys, no sé si van sortir el 30 i va fer el podcast del 31, però més o menys per allà. I bueno, o sigui, quasi no havia fet recerca sobre els mutants i o sigui, està molt guapo el projecte dels mutants perquè bàsicament permet crear més comunitat i donar accés a més gent en aquesta comunitat sense desvaloritzar el que són els Bored Apes, perquè sempre seran els OG, sempre seran els que n'hi ha 10.000, de mutants n'hi ha 20.000, però sempre han de moment, fins al moment, l'accés i les utilitats han ser les mateixes tant per Bored Ape com per mutant, a diferència dels Nil, dels gossos, aquests no tenen l'accés i la utilitat que tenen els altres. Llavors, en veritat, això ho podríem comparar com una marca de roba. En plan, treu unes sabates i després en treu més, però les primeres són les OGs i per això valen tant. I la funció és la mateixa. És Armani, marca Armani, Emporio Armani 7.
és tot Sí, tot la funció és la mateixa, és roba, t'abriga i tal, però l'original val més. Exacte. Sí, és tiers, és diferents Exacte, tiers. La utilitat és la mateixa, però l'original val més. És un clàssic, en el món De les general marques, és un sí. clàssic. Sí. Però bueno, que estem veient tècniques també, tècniques de mercat dintre d'aquí, que això també és guai. Però clar, llavors la pregunta és, perdona, les unitats que has dit eren 1.250? De board tapes? De board Ai, tapes? 10.250? De board tapes? Sí. Hi ha 10.000. 10.000 clavats, justos. Vale, doncs I mutants, 20.000. El que estic dient amb això és, estem veient que el mercat demana més i que les col·leccions de 10K s'han acabat per sempre. Bueno, també estem veient el mateix amb una mica d'en Gary Vee, va treure la col·lecció de 10.225, ara Behance 1.5 entorn de 100.000, Behance 2.0, veiem què és, el mateix Tier 1, Tier 2, Tier 3, saps què vull dir? Clar. Llavors jo el que prefereixo és això, no? En plan, que estem veient que aquestes layers aquests drops de 10.000 unitats fa 3 mesos o fa 6 mesos eren super rentables, inclús no es venien tots. Però és que a dia d'avui, el dia que Bored Ape, els desenvolupadors de Bored Ape decideixen treure un projecte paral·lel que no sigui Bored Ape, 100.000 faran així, volaran. És que clar, tu penses, són 10.000 unitats, ara és que em sembla, la majoria de projectes que treuen 8.000 unitats, 9.000, es solen vendre ràpid. En veritat, fa uns mesos, tantes unitats que es venguessin de cop, no, hem vist projectes era una bestiesa. Hem vist projectes que no han acabat d'unitats. No, o sigui, jo crec que ara mateix hi ha centenars de projectes. És que ho veiem normal que treguin 10.000 unitats, doncs una bestiesa, perquè si es veuen cada un... No, Sí, però també, o sigui, nosaltres perquè no estem molt posats en el dia a dia dels NFTs, però estic segur que si estiguéssim posats veuríem com hi ha centenars de projectes que treuen 10.000 i no es venen. Però el tema és aquest, o sigui, està clar que tots aquests projectes que ja han demostrat o projectes que encara no han nascut i demostraran, 10.000 se'ls hi queda curt, està clar. Per la demanda es queda curt. Aquí es van buinar, es queda molt curt i estem veient, per exemple, més ràpid, sí que hi ha bots, el que tu vulguis, però Vivi té 1 milió d'usuaris actius. 1 milió d'usuaris que, sí, poder actius significa que poder un 35% estan en drop. I els drops són de 60.000 unitats. I tothom ho vol. I 60.000 unitats que sempre s'acaben tots sold out, o sigui, sold out en segons. Sí. O pilles el primer botó o estàs fora. Però és que això al principi, em recordo, quan Gary Vee volia treure els 10.000, pensava, és que 10.000 són molts, no sé què, és que ara 10.000 em semblen pocs, ja. Jo m'arrepentiré sempre de no haver comprat 10 còmics el primer dia. Era possible. Per què era possible? Perquè va durar 1 minut i 20 i tu i jo parlàvem de... O més, o 2 minuts, No, va ser 1 minut 40, 1 minut 20 i el segon el tercer ja 1 minut. Ja anaven a full, també s'ha de dir, és molt ràpid, però recordo dir-te, tio, ha anat super ràpid. 1 minut 20. Uah, tio, s'han esgotat... Ara en menys un segon ja s'han esgotat. Ara o tens un dit d'or o estàs fora, tio. Sí, és un dels projectes que hem estat des del dia 1, Sí. I a més, el més maco per mi de Vivi és el poc capital que demana per entrar. Ja. Sí, això per mi és el que m'estimo molt, perquè és un dels projectes més rentables que tindrem mai a nivell percentatge. Percentatge segur. O sigui, òbviament, és l'exemple que ficava abans, de quan inverteixes més o inverteixes menys. Com que aquí estem invertint molt poc, per molt que multipliquem per 50, no seràs ric. O sigui, si això s'hagués multiplicat per 50, o per el que hem multiplicat algú de nosaltres els seus còmics, tio, o sigui, aquest podcast no l'estaríem fent. Sí. Saps? O el faríem a un lloc que seria... Que puguis comprar un còmic per 6 euros, que es pot revaldre a 1.000. Exacte, imagina't fer-ho això amb un NFT que val 6.000 euros, per exemple, o el compres per 6.000 euros, i es multiplica per 1.000. Quasi bé. O sigui, seria una bestiesa, sí. És una barbaritat, i és això. I clar, llavors diem, han de pujar més els NFTs de Vivi. Quant més? O sigui, en sèrio, quant més? Ambiciosos. Bueno, i ara ho estàvem parlant abans. Jo crec que ara hi ha 2 possibilitats respecte al mercat de Vivi. Que jo crec que ja acabem aquí, no? Perquè ens estem allargant molt. Sí, no, anem bé. Doncs bàsicament hi ha aquestes 2 possibilitats que estàvem parlant, que és aquestes 2 coses que s'estan esperant, que és per una part Immutable X, el procés a entrar a la blockchain d'Ethereum i a través d'Immutable X, i l'altre és el tema de que de moment, com ja hem dit en alguns podcasts, no es pot passar, diguéssim, les gemes que tens a Vivi i passar-les en el teu banc en forma d'euros o en forma de dòlars. Són aquestes 2 coses que estem esperant, i jo crec que per una part
si la primera cosa que ve és el tema del fiat i de poder passar al banc, el més probable és que veiem gent liquidar posicions, que ha fet això que dèiem, percentatges increïbles de guanyances. Gent que necessita els diners. Sí, i liquidarà posicions i passarà els diners al banc i per tant el més probable és que el mercat baixi de preu. O per altra part, el tema de passar a la blockchain d'Ethereum, que voldrà dir un augment increïble del volum, que estem entrant en un nou mercat, que les possibilitats són molt més grans, que hi ha molta més gent diporant allà i que per tant el més probable és que el mercat pugi de preu. I que per primera vegada Bibi comença a tenir una mica de sentit per mi a nivell blockchain, perquè marxem de la centralització en què estem, perquè Bibi és un mercat centralitzat, és una empresa. Marxem a la centralització i anem a la millor... I a més arribem al món dels NFTs, jo crec que amb un dels millors NFTs que pots portar a la mà, és a dir, un NFT format còmic que es pugui veure en realitat virtual no està enlloc d'OpenSea. Llavors arribes amb una qualitat de NFTs al mercat de... Amb un producte molt ben desenvolupat, que porta molt temps desenvolupant-se. I molt innovador. Però és que és un NFT i amb companyies increïbles darrere, o sigui, està tot fet perquè exploti. Sí, està tot fet perquè veiem d'aquí un any que s'està mintejant ja per 0,2 Ethereum, perquè això és el que passarà. El dia que fiquin ETH, estàs fora ja. No pots mintejar per 7 euros, perquè no pots mintejar-se allò que per 0... I el gas fi. Ja, però el tema és que el tema d'aquesta d'Immutable X... No, mintejar, Jo et parlo de mintejar, de Ja, però el tema d'Immutable X, tant per transferències per compraventes com per gas fees, com per mintejar, els gas fees no són 0, però són molt més baixes que a la red d'Ethereum com a tal. No, però jo em refereixo que... I això encara portarà més adopció. Sí. Sí, i clar, jo no sé si es pot fer, però es pot... O sigui, està Immutable X, quan està a la red d'Ethereum, entres automàticament a OpenSea. No? Jo crec que hi ha un altre bridge, sembla que ho vaig llegir. Tu, de Bibi, passes a Immutable X i d'Immutable X a OpenSea has de fer com una altra transferència. És que crec que Immutable X i OpenSea treballen junts. Pot ser. Això van anunciar el 31 de maig, jo era un tuitejat, de que treballaven junts. Pot ser, sí, pot ser. O sigui, són dos mercats molt diferents, vull dir. Sí, però el tema és que jo crec que sobretot tots aquests commons o tots aquests uncommons, etc. La major part del volum estarà a Immutable X segur, perquè si no és zero rentable fer-ho a través d'OpenSea, però potser els més high-end còmics o els més high-end collectibles es faran a OpenSea per la quantitat de volum, perquè sabem que allà hi ha molta gent amb molts calés. També et diré, jo considero que si estem defensant aquesta idea de que quan més unitats, o sigui, que ara es demanden més unitats d'aquestes grans empreses, 60.000 no són tantes. I 60.000 del primer còmic, ojo. Ja, el primer còmic sí, però 60.000 per tots els còmics. No, però jo parlo. El primer còmic, ojo, els commons aquells, que ara, que són els commons més ben valorats, però crec, no sé, potser hi ha algun que el passa per tema d'unitat i tal, però aquests commons poden arribar a valdre com val ara mateix un ultra rare d'aquest propi còmic. Estan a $100 o així, aproximadament, han pujat. A llarg plaç jo crec que sí. Veurem uns commons que diràs un common m'anava bé, no l'he d'haver comprat. Sí. O sigui, és aquest error de dir... És l'error que vam cometre el primer dia, no comprar moltes unitats. Ja. Aquell dia $7 jo me n'hagués comprat a dia d'avui totes. O sigui, tant fins que s'hagués acabat el temps. A més tens més oportunitats que et toquin ultra rares. Clar, òbviament vas pujant el risc. Però bueno, en fi, això seria tot. Parlarem de Jack Dorsey un altre dia.